La situació que es viu socialment de la llengua catalana a Aragó, a la Franja, és sobretot una situació de normalitat, en el sentit que és una llengua que s'utilitza al carrer, és a dir, si anem pels carrers de Calaceit o anem pels carrers de Fraga, sentirem utilitzar la llengua i la parlarà gent gran, la parlarà gent jove, i per tant tenim una situació d'ús normal de la llengua, que és allò ideal per a una llengua, encara que sigui una llengua minoritzada, és l'ideal, que sigui una llengua utilitzada en total normalitat. Ara bé, també té uns conflictes com són, per exemple, la denominació de la llengua, o el paper que ha de tindre aquesta llengua en el sistema educatiu, en la vida política, en la vida pública. Evidentment, això el que s'ha d'aconseguir és que, d'alguna forma, la població, els parlants, visquen la llengua en alegria, en positivitat, en ganes de parlar-la i en total normalitat. És a dir, el que s'ha d'aconseguir, el que hem d'aconseguir és que visquen positivament la llengua i que aconseguisquen que no sigui una llengua estigmatitzada. Ni el català ni l'aragonès continuen sent llengües estigmatitzades i el fet d'utilitzar-les no significa res més que utilitzar una llengua que és patrimoni nostre i per tant que hem de conservar i per tant aconseguir aquest procés de recuperació i de manteniment d'un patrimoni nostre que és tan important com les llengües. Per tant, conservar aquest patrimoni immaterial que tenim. Per saber el nombre de parlants de català i d'aragonès a Aragó, les dades més actuals que tenim són les del cens del 2011, són les dades que poden ser comparables de les dues llengües i el que ens indiquen és més o menys que tenim uns 55.000 parlants de català a tot Aragó i uns 25.000 parlants d'aragonès a tot Aragó. Ara bé, a les zones on la llengua és una llengua comuna i la llengua històrica, és a dir, a la Franja tenim uns 40.000 parlants de català i a la zona de l'Alt Aragó tenim al voltant d'uns 10.000 parlants d'aragonès. Tota aquesta situació s'ha de veure, totes aquestes xifres s'han de veure sobretot en l'evolució històrica que hem tingut al llarg de la història. És a dir, a partir del segle XV-XVI és quan aragonès, sobretot l'aragonès però també el català, han tingut una reducció de la importància que han tingut a nivell social, a nivell polític, i això el que ha fet és convertir-les en unes llengües minoritzades, és a dir, no tenen un paper rellevant a l'Estat, no tenen un paper rellevant a l'educació, no tenen un paper rellevant a tot el que és la qüestió política, la qüestió pública, i per tant, de ser unes llengües centrals, unes llengües importants, unes llengües que estaven al nucli de la vida social de zones com la que estem ara, que és el Matarranya, han passat a anar reduint cada vegada més els seus espais, la seva importància, o fins i tot desaparèixer del que és la llengua escrita. Per tant, la situació actual és molt diferent respecte a l'evolució o a la situació anterior, i de fet està evolucionant de forma també negativa, per tant s'està reduint al llarg dels anys. És a dir, si entrem en la situació del català o de l'aragonès, veiem que cada dècada tenim menys parlants, tenim una situació molt més complexa i molt més complicada. Per tant, hem de contextualitzar aquesta situació actual del català i de l'aragonès en aquest procés de substitució lingüística generalitzada que tenim des del segle XV, però sobretot a partir del segle XX. La situació actual del català a Aragó és, venim d'una situació en què als anys 80, als anys 90 comença a canviar, però als anys 80 tenim una situació en què el català, si passegem pels carrers del Matarranya, dels carrers del Baix Cinca, de la Ribagorça, de la Llitera, tenim una situació en què podem sentir el català al carrer, és la llengua comú, és la llengua que és compartida per la major part de la població, i de fet teníem al voltant d'un 90% de la població que declarava saber parlar la llengua del territori, per tant que era competent en aquesta llengua. D'esta situació en què és la llengua comuna, la llengua compartida, viscuda per la gent, passem a partir dels anys 90, 2000 i sobretot en els últims estudis que fem a la població jove, estem entrant en una situació diferent, una situació de canvi sociolingüístic molt important. El canvi més important que estem observant és que els parlants de la llengua, gent que està parlant la llengua amb els seus pares, que parla familiarment la llengua, entre ells, a nivell educatiu, a nivell d'amistats, deixen de parlar la llengua entre ells. És a dir, gent que habitualment utilitza familiarment la llengua catalana, entre ells deixen d'utilitzar la llengua. Per tant, això és un dels grans canvis als que s'està enfrontant
la llengua catalana en l'actualitat. És a dir, la comunitat de parlants de la llengua van abandonant l'ús de la llengua internament. Això possiblement en els pròxims anys, i de fet ja ho estem detectant en alguns estudis, acabarà fent que gent que ha rebut el català com a llengua familiar no la transmeten als seus fills. És a dir, per uns canvis socials, per uns canvis polítics, per canvis ideològics, acaben decidint que la transmissió d'esta llengua no és la més idònia per a parlar als seus fills i per tant se trencarà el que seria la base del manteniment d'una llengua, que és la transmissió familiar de la llengua als fills. Aquesta seria la situació general del context en què ens trobem pel que fa a la llengua catalana. La situació de l'aragonès s'ha de contextualitzar també en la situació històrica que ha estat patint. És a dir, una situació en què al segle XIV-XIII té una importància i una rellevància central dintre de tot el territori d'Aragó, que no és de llengua catalana, va evolucionar en una situació en què cada vegada va perdre més importància, més rellevància dins d'Aragó i va acabar estant arraconat socialment a les zones del Pirineu, és a dir, a tota la zona de l'Alt Aragó. Això el que ha fet és que actualment estigui sobretot, o tingui potència sobretot, en totes aquestes poblacions de l'Alt Pirineu en què se continua parlant i continua sent la llengua social, la llengua transmesa als fills, però continua en aquest procés de substitució i cada vegada veiem que té més complicacions per mantindre's com a llengua local, com a llengua d'identificació local, com a llengua d'ús generalitzat. Per exemple, en zones que hem estudiat, com per exemple el cas d'Echo, la vall d'Echo, el que veiem és que hi ha moltes parelles mixtes, és a dir, parelles formades per un parlant d'aragonès i un parlant de castellà, i el parlant d'aragonès no sempre transmet la llengua als fills. Moltes vegades és la dona la que acaba transmetent l'aragonès, però si el parlant d'aragonès és el pare, no l'acaba transmetent. Per tant, la situació de l'aragonès actualment és d'aquest procés de substitució que continua també en aquestes zones on se manté en certa vitalitat. A la vegada també tenim una situació contrària, una situació que, a diferència del català, en l'aragonès sí que està ocorrent, que és la recuperació de la llengua en zones urbanes. És a dir, per exemple, en zones com Saragossa o Osca, hi ha parlants nous de la llengua que l'han après mitjançant cursos d'adults i han adoptat aquesta llengua també per a usos socials, amb amistats, associativament i inclús en alguns casos, quan han fet estudis sobre la qüestió dels nous parlants d'aragonès, ens expliquen que la transmeten als fills i que aquesta llengua té una importància rellevant en la família. Caldria aprofundir en aquesta qüestió de com està evolucionant aquesta nova esfera d'ús de la llengua en zones urbanes i també quin tipus d'articulació fa respecte a la llengua aragonesa a les zones d'alta vitalitat del Pirineu, però realment és una situació que és novedosa, que a nivell europeu també és rellevant perquè està sent una llengua que, tot i tindre aquest procés de substitució, està tenint uns nous parlants en zones urbanes. Per tant, cal entendre molt millor com està jugant aquesta nova situació i veure, d'una banda, com s'atura el procés de substitució de la llengua a Echo, a Benasc, veure quina situació té i quin és el context de transmissió de la llengua i a la vegada veure com se pot aprofitar tot aquest moviment de recuperació de la llengua en zones no tradicionalment o que no són actualment en vitalitat de la llengua, veure com se pot aprofitar totes aquestes dinàmiques positives cap a l'aragonès.